Motxilles, bates i passadissos cada cop més plens són algunes de les imatges que avui omplien les escoles d'arreu. El fet curiós és que enguany els nens i nenes han trepitjat les escoles una setmana abans del que és habitual. Aquest any viuran l'experiència de tenir una setmana de vacances, la Setmana Blanca, al mes de març, i per aquest motiu professors i alumnes han hagut de cenyir-se al canvi. Diu que la Setmana Blanca al mes de febrer no és garantia de res i, més aviat, perjudica no tant en els mestres, en aquest cas, sinó sobretot en l'evolució dels alumnes, perquè fer aquests talls representa un parar i un tornar a començar, no són necessaris, precisament el segon trimestre ens agrada perquè és força llarg i es pot fer molt treball. Malgrat la reforma, no acaba de fer el pes als docents, el curs escolar ha tornat a començar amb ganes, tornant a gaudir de les hores de pati, amb nou temari i fent posades en comú de les vacances.